Les millors tiradores a nivell mundial es van donar cita durant 3 dies a la capital catalana per la disputa de la Copa del Món d'Espasa Femenina, amb la celebració de la 38a edició del Torneig Internacional Ciutat de Barcelona d'Esgrima. Per les instal·lacions de l'INEF van passar 225 tiradores provinents de 38 nacionalitats diferents, entre elles les primeres 25 classificades al rànquing mundial. La Copa del Món de Barcelona va tornar a ser per quart any consecutiu la prova de més participació del circuit internacional d'espasa femenina. El torneig es va estructurar amb 2 dies de competició individual i un tercer per equips. Un dels considerats millor entrenador a nivell mundial, el francès Daniel Lefebvre, gran mestre d'armes d'esgrima i actual seleccionador xinès, va analitzar la situació de l'esgrima a casa nostra. Hi ha un vivero de bons tiradors catalans que realment en categories cadets i júniors estan fent molt bon resultat, estan aconseguint medalles als campionats d'Europa, medalles als campionats júniors. Recentment a Israel han fet una medalla de bronze, però que això s'ha de mantenir, és una estructura que és complicada i que s'ha de mantenir per a que arriben a fer resultats no només en categories inferiors, sinó en les categories absolutes, que és on realment compta. I per aconseguir aquest objectiu fa falta mantenir aquest quadre d'entrenadors, de preparadors físics, de metges i acompanyar-los en tot aquest procés perquè el seu nivell cadet i júnior es mantingui i es prolongue fins a la categoria sènior. Tot i estar lluny del nivell de les tiradores d'elit mundial, 4 espasistes catalanes van tenir l'oportunitat de disputar aquesta prova. Clara Añó, Clara Enciso, Irene Benedicto i Marta San José van ser les nostres representants a la Copa del Món. Participar en aquesta competició és un gran privilegi. Per les catalanes és una bona oportunitat de poder medir-nos amb esgrimistes de nivell internacional. Per participar aquí ens ho hem hagut de guanyar, hem hagut de quedar entre les 20 millors espanyoles durant l'any i bé, les que ho hem pogut aconseguir, hem estat aquí, hem pogut competir. En el meu cas estic molt contenta, m'he quedat amb les impressions, amb accions que han fet, el nivell, el ritme, la velocitat amb què es movien. He pogut tirar amb una taiwanesa, amb una russa, una de Kazakhstan, una americana també, molt bona, una polonesa que també molt bona, de les 50 millors del rànquing internacional. La guanyadora d'aquesta edició va ser la fins ara número 3 del món, Emmes Sass, qui en l'edició del 2006 havia acabat en tercera posició i segona a la del 2008. La tiradora hongaresa es va desfer a la final de la russa Yana Zvereva per un marcador de 15-10. Al podi el van completar 2 nous joves talents de l'esgrima italiana i xinesa, Alberta Santuccio i Xue Qin, que en el seu camí a les semifinals va donar la sorpresa eliminant tiradores tan importants com Anna Bramza, Lyubov Shutova i Yushi Sun.